fer avui aquest acte amb els nostres amics dels grans sindicats del país té una significació molt especial, molt important. Quan nosaltres diem que volem un país normal, que volem ser un país normal, hem d'entendre que de fet el que volem és disposar de les eines, de les característiques per fer que el nostre país sigui cada vegada millor. Perquè sabem que un país normal, és a dir, un país millor, necessita absolutament de la cohesió social. I cohesió social què vol dir? Doncs vol dir que hi hagi un aparell, una maquinària d'administració pública, una maquinària d'estat que faci la feina de redistribuir la renda. I aquesta tasca en aquests moments no la fa ningú per nosaltres. Necessitem la normalitat que impliqui una bona distribució de la renda, una distribució més equitativa de la renda que asseguri la cohesió social. A ningú no li ha de fer por que els ciutadans i les ciutadanes puguem ser consultats si puguem decidir el nostre futur. Té tot el sentit que estiguem aquí els sindicats. La història de Catalunya, des de la revolta dels segadors fins al dia d'avui, ha estat una història que sempre ha estat marcada per l'avenç social, pels drets dels ciutadans i de les ciutadanes i l'avenç nacional. Mai no han estat separats. I ara tampoc serà d'una altra manera. I un país normal, òbviament, és el que pot decidir el seu futur, és el que ningú li pot impedir que pugui decidir el dia 9 de novembre, però un país normal també és un país amb el que la negociació col·lectiva és l'eina, l'instrument més important per repartir la riquesa que es produeix al nostre país. Un país normal és un país amb el que un ciutadà, quan va a un centre de salut, ja sigui un hospital o ja sigui un centre d'assistència primària, doncs té uns serveis de qualitat al seu abast. Un país normal és un país amb el que l'escola és la base fonamental de la igualtat dels nostres conciutadans i conciutadanes. O un país normal és un país que es preocupa cada dia perquè la gent gran, la gent que l'ha donat tot pel seu país, doncs finalment, al final de la seva vida, sigui atesa amb les millors condicions normals, per entendre's, no? Estem davant d'una greu crisi institucional determinada per un atac als drets nacionals de Catalunya. Què és, si no, aquesta política autoritària recentralitzadora que des del govern central està envaint competències, està atacant l'ús de la llengua a l'escola o està incomplint els compromisos de finançament o va invalidar un estatut d'autonomia votat per el poble de Catalunya? Doncs hi ha, evidentment, un atac als drets nacionals que en un moment determinat s'exercien en un marc institucional determinat. I això fa que hi hagi un esgotament d'un model, un descensís en relació a aquest model, que cal buscar-li una solució. I aquesta solució l'ha de definir la ciutadania perquè el model aquest està avui esgotat per aquest atac continuat que s'està fent.